El punt TIC, el canal de Manlleu, ofereix mensualment un taller de seguretat per repassar alguns aspectes que cal tenir presents a l'hora de connectar-nos a internet. Tothom s'atreveix a anar a internet, a demanar amunt i avall, però bueno, cal tenir unes consideracions. Hi ha gent que, al contrari, té molta por d'entrar a qualsevol lloc perquè li pugui passar, i gent que no mira res. Doncs una mica és donar un parell de directrius de coses necessàries. On podem donar, on podem entrar contrasenyes, què vol dir que un lloc és segur o que no és segur, coses del tipus on descarregar arxius perquè no ens faci mal, què vol dir un virus i spam. A vegades la gent ho barreja tot i potser no cal anar corrents a comprar un antivirus si no tenim una sèrie de precaucions. Com gestionar el correu de l'spam perquè no ens molesti, aquesta sèrie de coses. Tot un nivell molt, molt bàsic, bàsicament això, mirar que el lloc sigui segur, no entrar en lloc que no esperem, i una mica gestionar el tema aquest, netejar l'ordinador d'antivirus, veure què és l'spam, l'spyware i tot plegat. Com es combat un virus? Amb un antivirus. És molt recomanable, si tenim un ordinador que es connecti a internet, tenim instal·lat un antivirus. Que s'encarregui d'això. En aquesta formació s'han intentat respondre a qüestions com ara com limitar la nostra privacitat, com evitar que accedeixin al nostre compte o com delimitar qui pot veure què. És molt convenient que siguin contrasenyes llargues i que ben buscades, que això ajuda bastant. Perquè si es posen contrasenyes molt fàcils, ja de vegades sigui per recordar-les o el que sigui, doncs aquestes contrasenyes se't poden captar molt fàcilment. Crec que tenir un ordinador i no tenir antivirus és totalment contradictori per mi. O sigui que jo crec que és una cosa que hauria d'estar tothom tenir-ho molt clar, que es necessita un antivirus. Sí, això de l'spam sobretot, vull dir, sí, ho tindré. Ja l'hi tenia una mica, però ara l'hi tindré més en compte, sí, perquè penso que va acabar la pena. Rescullar algú, vull dir, jo penso que venir aquí passant dues horetes cada dia i quedant-me amb el 10 o el 15% del que han dit i d'allò, doncs per mi és suficient. Vull dir, i a més hi ha bons professors, vull dir, doncs m'està bé. Bàsicament, el tema de xarxes és privacitat, controlar, fer llistes d'amics, qui pot veure, qui no pot veure, sobretot el tema de les identitats, no parlar amb gent desconeguda, i després hi ha un tema d'aquests per nens més petits, com el cangur o l'aplicació aquesta de Windows Live, que fan és protegir, o sigui, donar-li eines als pares perquè els nens no puguin accedir a determinats continguts. És fonamental recordar que quan connectem l'ordinador ens trobem amb una allau de dades, però també amb riscos que tant poden afectar la nostra pròpia informació com el nostre equip informàtic. Per evitar aquest tipus d'amenaces, disposem de diferents programes antivirus, programari de tallafocs per controlar el flux de dades i programes antiespies que es poden instal·lar a l'ordinador o bé als servidors. Aprofitem per destacar ara algunes de les activitats programades al Punt TIC, el canal de Manlleu, per aquesta temporada. Hem començat amb un de blog, hem fet edició d'àudio, on farem edició d'àudio, YouTube, ràdio La Carta, i també un de seguretat i un de tràmits, això sempre, i bueno, combinar coses. El Punt TIC, el canal, conviu amb tot un ventall de propostes en el mateix edifici, dins de l'anomenat espai de formació i ocupació. Nosaltres des del Punt TIC ens anem relacionant amb la xarxa Punt TIC i tot plegat, però aquí, més enllà del Punt TIC, hi ha tot l'espai del canal que fa servir ser fet el servei de simulació d'empreses, tenim una aula d'informàtica que oferim cursos a la població, tenim una aula d'autoaprenentatge d'idiomes, que és el que seria el canal. O sigui, nosaltres som el Punt TIC del canal de Manlleu, però el canal està obert a la població i ofereix moltes activitats, des de cursos, xerrades, trobades, jornades, qualsevol cosa. El proper mes de novembre l'espai del canal celebrarà el seu segon aniversari. Volen tenir a punt una mascota que els doni sort i que s'identifiqui amb el projecte.
tenim el logo, tenim tota la, la part gràfica. I si ens faria una mascota, faria falta una mascota que fos divertit, no? Perquè després quan arriba el Nadal la vesteixes la mascota, quan arriba l'estiu fas la conya. I vam dir, doncs, tirem endavant un concurs infantil i busquem una mascota. El novembre és l'aniversari del canal i doncs, mirem ja de cara al novembre tenir un ninot que ens identifiqui. A la recerca i captura, doncs, d'aquesta mascota en el Puntic, al canal de Manlleu.